Bon dia. Bon dia, Carles. Hosti, això és un drama, tio. Bon això dia. de la tecnologia, tio. La tecnologia, ja saps de què va. Bé, en fi, en qualsevol cas podem parlar que ja és molt per telèfon. El sistema inventat fa més de 100 anys, pràcticament, i encara anem així. Bueno. Per Graham Bell, per un tio que es deia Campana. Sí. Bueno, és igual. Exacte. Bueno, va, comencem a repassar l'actualitat de la setmana, la que t'ha cridat l'atenció, tu, a veure. Un de cada 4 llocs de treball canviaran per la IA. Consulta quins sectors estan més exposats. Sí. Gasons Rovira, capdavantera sempre amb tot, ja fa proves de repartiment de combustible amb drons i androides. L'androide que cobra va a peu a les cases per no sumar més pes als monolites que ha d'aixecar els trons, saps? Encara és tan fàcil embrionari això, perquè clar, tio, que broma, repartir... Bueno, és igual. Home, i tant. Doncs jo profetitzo una notícia inventada a partir d'aquesta real, que és 3 de cada espectadors de concerts canviaran per la IN, que és la imbecilitat natural. O sigui, Bad Bunny és la prova, totes les mosques van al mateix cagarro, i com va dir no sé qui, que davant del dubte sempre pots dir Albert Einstein, Groucho Marx o Woody Allen, sempre ho pots dir, si no saps la cita, hi ha dues coses infinites, l'univers i l'estupidesa humana, però de l'univers no estem segurs. Vull dir, ja està.